El secretari autonòmic de Turisme, Francesc Colomer, ha volgut posar en valor la presència del Sant Grial en la Catedral de València com a motor cultural i turístic. Al costat de l'escriptor Javier Sierra, últim guanyador del Premi Planeta, el responsable turístic de la comunitat, va advocar per la unió dels 18 municipis pels quals va passar el calce fins a la seva arribada a la capital del Túria. Es tracta de divulgar aquest gran valor que tenim en la comunitat valenciana, la ciutat de València. La tradició diu que el Sant Grial va anar de Jerusalem, Roma, Sant Juan de la Penya i València, per tant estem afectats per aquest vector geogràfic. Hi ha 18 pobles de la comunitat valenciana que estan en l'anomenada Ruta del Grial, i per nosaltres jo crec que és un gran producte turístic que hem de saber reforçar en l'àmbit del turisme cultural. Segons la història, el Sant Grial va viatjar des de Jerusalem fins a València en una ruta que s'està potenciant perquè els valencians i els visitants sàpien apreciar el que significa tindre en la ciutat un dels majors tresors de la humanitat. El turisme, que és una fàbrica d'emocions, doncs jo crec que en aquest producte, en l'ajuda de tots, podem fer que València estigui molt ben posicionada arreu del món. La presència d'aquesta relíquia en la seu valenciana ha passat molt desapercebuda fins que accions com Creaturisme han cridat l'atenció de propis i estranys que s'acosten a conèixer una de les parts més importants de la cristiandat.